Hola, mireu, jo us faré 5 cèntims d'una joguina que fèiem quan érem nens. Teníem un material que l'havíem d'anar a buscar al bosc, que en aquest cas és l'escorça de pi, d'acord? I amb aquesta escorça el que fèiem era que amb un ganivet l'anàvem rebaixant, no és molt dura i va bé de rebaixar, d'acord? I acabàvem fent barquetes, barquetes d'escorça. D'acord? Amb algunes ens hi entreteníem i fèiem, veieu, un reguerot. A mi m'agradava molt fer aquest espai d'aquí al mig, perquè era on hi posava doncs, els índios amb els que jugàvem o els ninos, i un forat que també servia per posar-hi el pal de la vela. Aquesta, per exemple, que és petitona, en el pal la vela és una fulla. D'acord? I amb aquestes barquetes el que fèiem era jugar. Jugàvem, doncs, per exemple, a casa, a moltes cases hi havia el safareig, i en el safareig aprofitàvem i estàvem una estona jugant-hi. Si algú vivia al costat d'una riereta o d'un riu, doncs segurament els faria navegar per la riera o pel riu. Ja que anaves al bosc, si el feies en el bosc i passava un riuet, doncs ho aprofitaves. I si no, doncs allà al safareig, una vegada veies que suraven o els havies de retocar una miqueta, llavors el que feies era que potser hi feies punteria, a veure si els tombàvem. Agafaves qualsevol joguina d'aquelles que van bé per fer punteria, un ganxet o una sarbatana, i disparàvem fins que es tombava, el tornàvem a posar, bé, i així ens entreteníem. L'estona d'anar a buscar l'escorça, l'estona de jugar si estàvem en el bosc o hi teníem un riu en allà, i si no ens enduíem a casa i allà amb el safareig fèiem una bona jugada. Amb els amics o sols, com ens anava millor. Vinga, que vagi bé.